Un senyor de Barcelona, de Josep Pla. El capítol referit a Galdós i Pereda. Fou don Narcís Oller que em presentà Pérez Galdós. Galdós i Oller s'admiraven. Situat en el seu temps, aquests dos homes foren dos grans novel·listes. A tots dos els ha passat igual. Han estat més cèlebres que el llegit. En una ocasió, en un grup de l'avantguàrdia antiga, del qual formaven una part preponderant Rossinyol i Sánchez Ortiz, obsequiaren Galdós, que es trobava a Barcelona, amb una visita a Sant Cugat. El punt de reunió fou fixat davant del diari a les 5 del matí. Llavors, hom anava a Sant Cugat en cotxe de cavall i el viatge era llarg i pesat. A l'hora indicada, ens trobàrem tots reunits en un lloc indicat, però Galdós no arribava. Passat un quart, 20 minuts, mitja hora, algun impacient sortit ha donat un tomb pel carrer. Galdós fou descobert assegut a l'angle del marxapeu davant de la redacció. Contemplava amb el nas en l'aire, els ulls miops, un mocador de seda blanc al coll, el naixement del dia. En el tracte ens sembla un senyor insignificant. Probablement tot el que malament elaborava ho destinava als seus drames i novel·les. El que li sobrava era insignificant. Aquest fenomen és molt corrent entre els artistes. En el tracte ens sembla un senyor insignificant. Probablement tot el que mentalment elaborava ho destinava als seus drames i novel·les. El que li sobrava era insignificant. Aquest fenomen és molt corrent entre els artistes. N'hi ha que s'ho guarden tot per a ells, per a la seva obra, i es passen la vida fent el mussol sense dir res. Altres són com una font que ratlla davant dels seus coneguts i amics. Galdós era dels primers. Com a escriptor, dintre d'una línia general, l'admeitat i fluïdesa sempre ens sembla molt desigual. Dos dels seus llibres són, al meu entendre, excel·lents. Fortunata y Jacinta, per la descripció de l'ambient de Madrid, i de Oñate a la granja com a novel·la històrica. Aquest últim llibre és literalment ple de vida i de gràcia, i la descripció que Galdós hi fa de la vida en una casa pairal és superba. El retrat de don Beltrán d'Urdaneta, gran senyor del Pallès, és acabat. Així i tot, hi ha una pila d'episodis nacionals mediocríssim. A la novel·la històrica crec que Baroja és infinitament superior a Galdós. Baroja és un paisatgista finíssim a la manera del realisme, de l'impressionisme, i un retratista fascinador, viu animadíssimament. Hola, os voy a leer un libro de poesías completas de Antonio Machado. Será el siguiente. El ojo que ves no es ojo porque tú lo veas, es ojo porque te veo. Para dialogar, preguntar primero, después escuchar. Más busca en tu espejo al otro que va contigo. Entre el vivir y el soñar hay una tercera cosa, adivínala. Rinconete y cortadillo de las novelas ejemplares de Miguel de Cervantes. Yo, señor Hidalgo, soy natural de la Fuenfrida, lugar conocido y famoso por los ilustres pasajeros que por él de continuo pasan. Mi nombre es Pedro del Rincón. Mi padre es persona de calidad, porque es ministro de la Santa Cruzada. Quiero decir que es bulero, o buldero, como los llama el vulgo. Algunos días le acompañé en el oficio, y le aprendí de manera que no daría ventaja en echar las bulas al que más presumiese en ello. Pero habiéndome un día aficionado más al dinero de las bulas que a las mismas bulas, me abracé con un talego y di conmigo y con él en Madrid, donde con las comodidades que allí de ordinario se ofrecen, en pocos días saqué las entrañas al talego y le dejé con más dobleces que pañizuelo de desposado. Vino el que tenía a cargo el dinero tras mí. Prendiéronme, tuve poco favor, aunque viendo a aquellos señores mi poca edad se contentaron con que me arrimasen a la aldabilla y me mosqueasen las espaldas por un rato, y con que saliese desterrado por 4 años de la corte.
Tuve paciencia, encogí los hombros, sufrí la tanda y mosqueo y salí a cumplir mi destierro, con tanta priesa que no tuve lugar de buscar cabalgaduras. Tomé de mis alhajas las que pude y las que me parecieron más necesarias, y entre ellas saqué estos naipes, y a este tiempo descubrió los que se han dicho que en el cuello traía, con los cuales he ganado mi vida por los mesones y ventas que hay desde Madrid aquí, jugando a la 21, y aunque vuesa merced los veo tan astrosos y maltratados, usan de una maravillosa virtud con quien los entiende, que no alzará que no quede un as debajo, y si vuesa merced es versado en este juego, verá cuánta ventaja lleva el que sabe que tiene cierto un as a la primera carta, que le puede servir de un punto y de un 11, que con esa ventaja, siendo las 21 envidada, el dinero se queda en casa. Fuera de esto aprendí de un cocinero, de un cierto embajador, ciertas tretas de quínolas y del parar, a quien también llaman el andaboba, que así vuesa merced se puede examinar en la corte de sus antiparras. Así puedo yo ser maestro en la ciencia villanesca. Con esto voy seguro de no morir de hambre, porque aunque llegue un cortijo, hay quien quiera pasar tiempo jugando un rato, y de esto hemos de hacer luego la experiencia los dos. Armemos la red y veamos si cae algún pájaro de estos arrieros que aquí hay. Quiero decir que jugaremos los dos a la 21, como si fuese de veras, que si alguno quiere ser tercero, él será el primero que deje la pecunia. Sea en buena hora, dijo el otro, y en merced muy grande tengo la que vuesa merced me ha hecho en darme cuenta de su vida, con que me ha obligado a que yo no le encubra la mía, que, diciéndola más breve, es esta. Yo nací en un piadoso lugar puesto entre Salamanca y Medina del Campo. Mi padre es sastre, enseñóme su oficio y de corte de tijera con mi buen ingenio salté a cortar bolsas. Enfadóme la vida estrecha de la aldea y del desamorado trato de mi madrastra. Dejé mi pueblo, vine a Toledo a ejercitar mi oficio y en él he hecho maravillas, porque no vende relicario de toca ni hay faldriquera tan escondida que mis dedos no visiten ni mis tijeras no corten, aunque le estén guardando con los ojos de Argos. Y en 4 meses que estuve en aquella ciudad nunca fui cogido entre puertas, ni sobresaltado, ni corrido de corchetes, ni soplado de ningún cañuto. Bien es verdad que habrá 8 días que una espía doble dio noticia de mi habilidad al corregidor, el cual, aficionado a mis buenas partes, quisiera verme, mas yo, que por ser humilde no quiero tratar con personas tan graves, procuré de no verme con él, y así salí de la ciudad con tanta priesa que no tuve lugar de acomodarme de cabalgaduras ni blancas, ni de algún coche de retorno, o por lo menos de un carro. Eso se borre, dijo Rincón. Y pues ya nos conocemos, no hay para qué aquestas grandezas ni altiveces. Confesemos llanamente que no teníamos blanca ni aun zapatos. Sea así, respondió Diego Cortado, que así dijo el menor que se llamaba. Y pues vuestra amistad, como vuesa merced, señor Rincón, ha dicho, ha de ser perpetua, comencémosla con santas y loables ceremonias. Y levantándose Diego Cortado, abrazó a Rincón, y Rincón a él, tierna y estrechamente, y luego se pusieron los dos a jugar a la 21 con los ya referidos naipes, limpios de polvo y de paja, mas no de grasa y malicia, y a pocas manos alzaba también por el as Cortado como Rincón su maestro. Un senyor de Barcelona, d'en Josep Pla. Don Rafael ha viscut l'època de les tartanes llargues. Sí senyor, em diu, animant-se sobtadament. Jo he anat de Sant Joan de les Abadesses a Olot amb diligència i d'Olot a Figueres, Roses i Cadaqués amb tartana llarga. La tartana curta, de 2 o 3 seients per banda, era un carruatge merament particular. Els propietaris rurals la utilitzaven per anar a esperar els forasters a l'estació, per a portar a missa la senyora en estat o per anar a buscar el capellà en el moment d'una desgràcia. La tartana llarga s'utilitzava, en canvi, per al transport en comú i a les carreteres constituïa una de les més curioses amenitats que poden imaginar-se. El túnel era realment llarg.
Les persones a les quals tocava seure sobre el fusell del vehicle, és a dir, en el centre del cilindre, viatjaven en una atmosfera de profunda oscuritat. Els que ocupaven els fons vivien com a l'interior d'una caverna i la seva única esperança lumínica consistia en l'escadossera i improbable resquícia de llum que es podia produir en la paret compacta de sarrions, farcells, mundos, maletes, sacs i sacollets lligats a la part de darrere de la tartana. En realitat, de clara franca, no en disposaven més que els viatgers abocats a davant. I encara, quan nevava o plovia, hom deixava caure la visera de la vela i llavors, per veure el paisatge, calia fer una contorsió violenta i abaixar molt el cap. Les tartanes portaven un fanal de llum d'oli de vidre greixosos penjat en una pua situada en l'angle davanter del vehicle. En el sòl de les tartanes solia haver uns grapats de palla i de boll, però el que amagava aquesta palla fou per a mi sempre un misteri. De vegades els peus xocaven amb un objecte dur, altres trepitjaven el segon i la garrofa del morral. En alguna ocasió se sentia el gemec d'algun animal domèstic al qual havíeu aixafat una ala o una pota amb les vostres sabates. Una vegada, en el curs d'un llarg viatge, vaig observar que un pagès que viatjava al fons del cilindre interpel·lava amb una freqüència inusitada els seus més pròxims veïns. «Carau, carau!», deia gratant-se el clatell. «Què voleu dir?», li preguntava un viatger. «Vull dir que trobo que fa molt de fred». «No li sembla que fa molt de fred?», deia el pagès embolicant-se amb la manta. «Tinc els peus com el gebre». «Què voleu que us digui? Potser no tant de fred? El dia és rúfol, però tolerable», digué el viatger amb un aire indiferent. Al cap d'una estona el pagès no es podia contenir. «Que si fa fred!», digué com si parlés pel seu compte. «Valga'm Déu, fa un fred que pela, ja li asseguro jo que fa fred». «No serà tant», digué un altre viatger. «Més en tindrem al cor de l'hivern. Doncs o soc boig o fa un fred endimoniat». «Deveu estar malalt», digué una dona grassa, pigallada i fresca. Quan arribàrem a Olot, es descobrí que el pagès, que portava espardenyes, havia fet 10 o 12 quilòmetres de tartana amb els peus posats sobre una saca que contenia una barra de gel rutilant. Una barra de gel per a un malalt. Per això deia que el que hi havia en la palla del sol de les tartanes sempre fou per mi un misteri. Comencem i parlem una mica d'aquesta obra de Josep Pla, que és aquell recull de viatges que ell sempre tenia, abans de fer una cosa, explicar per què la feia i tal, i ell era molt aficionat als viatges. I aleshores, en totes les incidències dels viatges, sempre tenia coses alegrades, divertides, per explicar. I mira, aquí triant aquest que és de l'Empordanet a Perpinyà, que és un recorregut molt pròxim, perquè com aquell qui diu és de veïnatge, entre l'Empordanet i l'Empordà, i la part que ell tenia, que anomenava l'Empordanet, són comarques que són veïnes. I explica unes coses. En aquest quadres de viatge hi ha un petit apartat i que no toca precisament l'Empordanet, però el cita perquè li devia agradar d'explicar-lo. I es diu Els capritxos. Diu, la primera vegada que em vaig sentir tractar de capritxós, vull dir d'home de capritxós i no s'alarmin, fou en una població del centre d'Espanya, gran i esbalandrada. En el llit de la fonda, on em tocà dormir, aparegueren uns paràsits, els quals, a causa de la fatiga i la poca llum que hi havia a l'habitació, em semblaren unes feres desorbitades. Vaig considerar que em trobava davant d'un mal afer, i recordo la meva pusil·lanimitat en aquella època en la qual la densitat heroica és tan considerable. Vaig cridar al vigilant de la casa i li vaig exposar el cas. Ho vaig fer tal com en el meu costum d'exposar les coses, amb calma, sense cridar, amb tota la claredat de què vaig poder valer-me.
El vigilant escoltà la meva explicació amb un petit somriure de conill i al capdavall em digué, mentre em girava l'espatlla: no em compligui la vida, no sigui capritxós, dormi i calli. Quan s'ha nascut en un ambient modest, modestíssim, però discret i net, i quan hom ha estat educat per gaudir d'unes poques, senzillíssimes qualitats, quan hom sap distingir entre els avantatges que l'ordre té sobre el desordre d'una manera natural i espontània, sense necessitat de recórrer a la dialèctica, al sil·logisme o a la tranca, quan hom està més habituat a la ironia de l'entregent que a la intolerància solitària, paraules com les que acabo de transcriure se us queden gravades d'una manera inesborrable i quedeu arreglades a la memòria. Per més anys que passin, és cert, res no les pot fer oblidar. I el que menys ho aconsegueix, sinó que més aviat ho excita, és el que se sol anomenar emfàticament la propaganda. L'altre dia, en una fonda, em passà una escena molt semblant a la que acabo de relatar. Els llençols del llit de la fonda em semblaven presentar un aspecte absolutament equívoc. Al llit hi havia dormit prèviament un altre ciutadà. I a més, hi havia dormit en un estat edènic, sense pijama, a judicar per algun pèl que havia deixat damunt la blancor de la roba. I vaig cridar la productora criada. Aquella persona era jove, vital, i així era menys donada a l'observació reflexiva que a les il·lusions del seu esperit, a la propaganda, que és el que sol passar en aquesta edat. Em digué de pla: no senyor, està equivocat, aquests llençols són nets, no se'n pot ni dubtar. Vol que els mirem amb calma? Li vaig dir amb l'amabilitat més accentuada del repertori. Home, contestà desorientada la criada, és molt senzill, es tracta simplement d'examinar-los, no costa res. Vostè té bona vista, senyoreta, però on s'és vist? Vostè és un capritxós. Tot el que vulgui, però vostè, i perdoni la pretensió, haurà de portar roba neta. Està entès? Se n'anà remugant i al cap de poca estona tornar amb els llençols nets i les coixineres adequades. Feu el nou llit de mala gana i, sens dubte, considerant fins a quin punt de desagraïment i de reticència pot arribar la natura humana. Atrevir-se o protestar. Atrevir-se a formular una opinió contrària. Quin desvergonyiment intolerable! Aquestes són escenes de la vida vulgar, és a dir, de la vida bàsica. El que hi ha, només, és que en ambients socialment més elevats m'han passat coses semblants. Una vegada vaig tenir una conversa edificant amb una senyora que feia una amanida per al seu marit. Veig, senyora, jo li vaig dir, que està fent una amanida. Sí senyor, tant al meu marit com a mi ens agraden les amanides. Però si les coses són així, què pretén? Fer una amanida bona i gustosa o una d'insignificant? Per què ho pregunta? Li ho pregunto perquè veig que l'amanida que està fent serà insignificant. Què et diu? Per què deixa tanta aigua a l'amanida? L'escarola que vostè pretén enciamar està nedant en aigua. No creu que el més prudent seria, si del que es tracta és de menjar una amanida gustosa i no de beure aigua amb escarola, eliminar aquesta aigua? Serà possible donar algun gust a aquestes herbes nedant en aigua? Estic fent una amanida natural. Senyora, la paraula natural m'horroritza. D'altra banda, la paraula, en aquest moment, és molt mal aplicada. Pari esment, aquesta escarola està nedant en aigua. Si vostè no elimina aquesta aigua, com vol que l'escarola es xopi d'aquesta vinagreta, oli, vinagre i sal que vostè vol projectar? Em sembla que la cosa és molt clara. Vol que li digui? L'estic escoltant. Doncs li dic que vostè és molt exigent i capritxós, i molt maniàtic. Vostè realment creu que és exigent i maniàtic aspirar a menjar una amanida gustosa quan fer-la costa la mateixa feina que improvisar una amanida vulgar i adotzenada? Bé i què? D'aquí a 100 anys
tots serem a l'altre barri, d'acord? Però mentrestant potser val la pena de fer un petit esforç. Què diria si en virtut d'aquí a 100 anys tots serem a l'altre barri jo deixés de rentar-me la cara? Probablement vostè no em deixaria passar per la porta de casa seva. Socialment parlant, senyora, tot el que és natural és dolent. És molt més natural no rentar-se la cara que rentar-se-la. En vista de la qual cosa se l'ha de rentar. Bé, però què hi farem? Les amanides ens agraden així i no s'hi pot fer res. Tampoc el que diu no és una raó. Tot és qüestió de prescindir de la rutina i de provar-ho. Per què no ho prova? Es considera tan infal·lible per poder prescindir de l'opinió dels altres? Quan aparegueren els primers dentifricis, una gran part de gent digué igual: jo no faré servir mai aquestes coses. Fins ara hem passat sense, d'aquí a 100 anys, vostè té un geni de fotims imponents. És un maniàtic, un pesat. M'entretinc en aquestes aparents insignificances perquè una de les arrels de la nostra manera de ser, la rutina, la peresa mental, la deixadesa, és acolorada per aquestes reaccions i per aquestes frases. En aquest país, generalment parlant, els inconformistes sempre tenen raó. L'inconformisme s'ha de cultivar per evitar que la gent s'adormi, per eliminar el soporífer de la suficiència i de la pedanteria. A mi m'agrada de coincidir amb la gent, sempre que això es produeixi sobre qualitats certes i provades. Entre los despojos que los ingleses llevaron de la ciudad de Cádiz, Clotaldo, un caballero inglés, capitán de una escuadra de navíos, llevó a Londres una niña de edad de 7 años, poco más o menos, y esto contra la voluntad y sabiduría del conde del Este, que con gran diligencia hizo buscar la niña para volvérsela a sus padres. Josep Pla, de l'Empordanet a Perpinyà. Un tomb pel poble. Surto a les 6 de la tarda a donar un tomb pel poble. El poble no és pas el meu, però hi he pensat tantes temporades i conec tanta gent que m'hi trobo com a casa. Quan passo la porta del carrer, sento l'engorriment dolç, la mandra fina de l'aire. És el mes de maig. Fa un dia tan tranquil que sembla haver-se aturat. El sol encara és alt, però la llum té aquell puntet de groc de l'inici del crepuscle. La suavitat lleugera fresca de l'aire és sensacional. De sortida em trobo amb 2 amics que discuteixen. Fa 3 hores, com em diuen, la jugada de manilla de tarda. Com que no goso de tractar-los d'animals, pregunto: qui ha guanyat? Amb un somriure una mica forçat. Qui ha guanyat? Em respon el més gros, amb una terrible cara d'amor propi. Qui ha de guanyar, si no aquest perdulari? Més avall veig uns vells, assegut al sardiner d'una voravia, una mica al costat del carrer principal. M'hi acosto. Un home vell, alt, amb ulleres, molt pàl·lid, vestit amb una roba, que més aviat li ve gran, explica als altres seus companys que la seva nora el fa morir de fam. Quan descriu els detalls de la seva situació, amb una certa capacitat expressiva i cargolada, la seva pell freda i clara sembla agafar una vaga fosforescència. Els altres vells el contemplen, embadalits, amb la boca oberta i esdentegada. Vaig caminant, i arribo al petit riu, que travessa el poble i que ara porta aigua. Hi ha un pescador de canya. El pescador de canya per més que no guanya, diu el proverbi. I afegeix, però diuen que qui perd guanya. Picant? Li pregunto. És mal hora, diu sense treure els ulls de l'aigua. Trobo l'apotecari, es passeja, ara és l'alcalde. Porta una americana molt ben tallada que li escau molt bé i una corbata florejada amb un nus molt ben girat. Té pressa. Ha de recollir la seva senyora per anar plegats a fer una visita. Les senyores no acaben mai de vestir-se.
però em sembla que avui el que faig tard sóc jo. Servirà per a les altres vegades. Em diu amb una conformació alegroia i una mica refistolada. Passo per davant del cafè. El cafeter li han omplert la nina. Tot el poble en parla. El cafeter està trist i demacrat. Qui culpa hi té, pobre home? I la noia és que ni té alguna? Quan als pobles es produeix algun fet d'aquesta classe, tothom sembla respirar de satisfacció. Li haurien d'haver donat una altra educació. Sembla que ha deixat caure, com aquell que no diu res, una personalitat important. Veig el cafeter a la terrassa. Porta una cervesa, li diu un camàlic suat, entaulant-se. Mentre el cafeter passa el drap per damunt la taula, el camàlic li diu, amb una satisfacció intolerable, podràs pas dir que no te l'hagin omplerta. El cafeter fa una rialla de gos trist i ensenya les dents justes per conservar el client. Li venen ganes de matar-lo. La immunda imatgeria cinematogràfica penja, mig estripada, d'una façana. Passa el marxant gros i cada vegada que fa l'ullet són diners que cauen. Veig l'egüeta i la seva tartana darrere una cantonada. Trobo el metge nou. Està satisfet i tothom li dona l'enhorabona. El diari ja ho portava. L'esposa dels nostres estimat amic, l'il·lustrat metge d'aquesta, ha donat a llum, amb tota felicitat, una xamosa nena. Una senyora endolada surt de la casa de l'ordinari. Deu venir, penso, de pagar la corona. No hi ha dubte, és la vídua del notari. També ho he llegit al diari. A l'edat de 54 anys, després d'una llarga malaltia suportada amb resignació cristiana, morí divendres passat el nostre il·lustre conveí, senyor X, notari del Col·legi Territorial, voltat de respecte general. És l'hora de l'arribada de l'autobús. Un grup passa provenint del despatx dels autos. Què deuen ser? Sí, no hi ha dubte, són ells, torna del viatge de bodes. Els vells fan una cara enriolada. Els casats de nou semblen una mica fatigats i potser ben mirat, estan més flacs. A ella semblen fer-li mal les sabates. També ho vaig llegir al diari. Aquests diaris locals són terribles. No s'obliden res, no els passa res per alt. Diumenge passat contrageren l'indissoluble enllaç a l'església parroquial d'aquesta, el conegut i il·lustrat jove Sebastià Puig, amb la simpàtica i xamosa senyoreta Teresa Montal. El senyor Rafael torna de passeig. Ha estat malalt, ja se li veu. Pot ser una mica de grip amb aquests grans al clatell que sol tenir per aquest temps cada any. Porta un mocador de seda blanca al voltant del coll, aguantat amb aquella agulla que figura una lira. També ho portava al diari. Es troba completament restablert de la seva darrera afecció al nostre benvolgut amic, l'advocat i propietari senyor Rafael Sabater. Ens n'alegrem. Valga'm Déu, quin diari! És un prodigi informatiu sensacional. És clar que havent de portar les cases en castellà sembla que no sigui veritat. Però el fet és que com a informació no té rival. De las novelas ejemplares de Miguel de Cervantes, la ilustre fregona empieza así. En Burgos, ciudad ilustre y famosa, no ha muchos años que en ella vivían dos caballeros principales y ricos. El uno se llamaba don Diego de Carriazo y el otro don Juan de Avendaño. El don Diego tuvo un hijo a quien llamó de su mismo nombre y el don Juan otro, quien puso Tomás de Avendaño. A estos dos caballeros mozos, como quien han de ser las principales personas de este cuento, por excusar y ahorrar letras, los llamaremos con solo los nombres de Carriazo y de Avendaño. 13 años o poco más tendría Carriazo cuando, llevado de una inclinación picaresca, sin forzarle a ello algún maltratamiento que sus padres le hiciesen, solo por su gusto y antojo, se desgarró, como dicen los muchachos, de casa de sus padres y se fue por ese mundo adelante tan contento de la vida libre
que en la mitad de las incomodidades y miserias que trae consigo, no echaba menos la abundancia de la casa de su padre, ni el andar a pie le cansaba, ni el frío le ofendía, ni el calor le enfadaba. Para él todos los tiempos del año le eran dulce y templada primavera. También dormía en parvas como en colchones. Con tanto gusto se soterraba en un pajar de un mesón como si acostara entre dos sábanas de Holanda. Finalmente, él salió tan bien con el asunto de pícaro que pudiera leer cátedra en la facultad al famoso de Alfarache. En 3 años que tardó en parecer y volver a su casa, aprendió a jugar a la taba en Madrid y al rentoy en las ventanillas de Toledo y a presa y pinta en pie en las barbacanas de Sevilla, pero con serle anejo a este género la vida, la miseria y la estrecheza, mostraba Carriazo ser un príncipe en sus cosas. A tiro de escopeta, en 1000 señales, descubría ser bien nacido, porque era generoso y bien partido con sus camaradas. Visitaba pocas veces las ermitas de Baco, y aunque bebía vino, era tan poco que nunca pudo entrar en el número de los que llaman desgraciados, que con alguna cosa que beban demasiada, luego se les pone el rostro como si se les hubiera jabelgado con bermellón y almagre. En fin, en Carriazo vio el mundo un pícaro virtuoso, limpio, bien criado y más que medianamente discreto. Pasó por todos los grados de pícaro, hasta que se graduó de maestro en las almadrabas de Zahara, donde es el finibusterroe de la picaresca. Oh pícaro de cocina, sucios, gordos y lucios, pobres fingidos, tullidos, falsos picaterozuelos de Zocober y de la Plaza de Madrid, vistosos oracioneros, esportilleros de Sevilla, mandilejos de Lampa, con toda la caterva innumerable que se encierra debajo desde el nombre pícaro. Bajad del toldo, amainad el brío, no os llaméis pícaros si os habéis cursado 2 cursos en la Academia de la Pesca o de los Atunes. Allí que está el centro del trabajo junto con la poltronería. Allí está la suciedad limpia, la gordura rolliza, la hambre pronta, la hartura abundante, sin frases de vicio, el juego siempre, las pendencias por momentos, los muertes por puntos, las pullas a cada caso, los bailes como en bobas, las seguidillas como en las estampas, los romances con estribor, la poesía sin acciones. Aquí se canta, allí se reniega, acullá se riñe, acá se juega y por todo se hurta. Allí campea la libertad y luce el trabajo. Allí van o envían muchos padres principales a buscar a sus hijos y los hallan, y tanto sienten sacarlos de aquella vida como si los llevaran a dar muerte.